Bon vespre. En el cicle de xerrades de Cardedeu al món, Calamant de Vila entrevista cada mes un nou convidat de talent de Cardedeu. Joan Vila té una llarga vida com a jugador professional de futbol. Va ser jugador de l'Almeria i del primer equip del Futbol Club Barcelona. Ha entrenat diverses seccions del Barça i ha estat entrenador de diferents clubs com el Granollers o el Cardedeu Juvenil, on va començar a ser entrenador per primer cop. Joan Vila, com a director de l'àrea de metodologia del Futbol Club Barcelona, va explicar quina és la seva tasca actual, a més de les seves experiències amb el Barça i la seva relació amb alguns dels jugadors. La meva tasca és la formació dels entrenadors del Barça des dels petitets fins al Barça B i la planificació d'entrenaments, periodificant el treball a cada una de les etapes, mantenint, lògicament, o respectant les edats dels nens. El nen és egocèntric. Passa d'una etapa egocèntrica a una etapa col·lectiva. Aquesta etapa col·lectiva engloba aquest model Barça. Però hem de respectar en les primeres etapes, aquestes etapes de 6, 7, 8, 9, 10 anys, aquest egocentrisme que lògicament té el nen i que li hem de respectar i que a més és el moment en el qual ell expressa la seva creativitat, el seu jo, no? I l'hem de respectar aquest jo, no? Tot i que va estudiar farmàcia, mai ha exercit com a farmacèutic i ha estat treballador de Caixa Catalunya. La seva vida sempre ha estat vinculada al futbol i fins i tot té una petita faceta d'escriptor. Per això va llegir un poema que va escriure per a Xavi Hernández. Quan venen a la memòria records de vells temps passats, és com qui puja una nòria i s'ho mira des de dalt. Encara recordo el dia, juliol del 93, es creuaren nostres vides, el temps passa com si res. Foren anys inoblidables, dels que agrada recordar, d'aquells que deixen petjada i un regust al paladar. En finalitzar l'entrevista de l'alcaldessa va ser el torn del públic, que van poder fer preguntes al convidat, algunes d'interès històric o d'altres d'interès actual per al Futbol Club Barcelona.